I una cita més a Ciutadella. Avui ha arrencat la Trail Menorca Camí de Cavalls, que enguany ha superat tots els registres anteriors de participació. Cavalls per donar la benvinguda a la cursa, que ha arrencat a primera hora del matí a Ciutadella. Els atletes de la distància llarga han iniciat la ruta de 185 quilòmetres pel litoral de l'illa. Després de passar pel pont d'en Gil i Punta Nati, els corredors s'han dirigit cap a la costa nord. La sisena edició de la Trail Menorca Camí de Cavalls ha batut tots els rècords de participació. 1.200 atletes competiran fins demà dissabte en una prova que s'ha convertit en un referent del calendari atlètic internacional. Vivo en Bélgica, vengo desde Bélgica, Bruselas, y es mi tercer año que vengo a hacer la carrera esta, es una isla maravilla, soy enamorado de la isla. Venim de València i l'objectiu de la cursa és conèixer la isla, veure-la un poquet i disfrutar. Venim de Balaguer, de Lleida, i l'objectiu és acabar, disfrutar la cursa. Després de córrer durant tota la nit, està previst que el guanyador arribi a primera hora de demà matí a Ciutadella.